A motiu de l'entrada del nou any, i en nom de tot l'Ajuntament de Canet de Mar, m'adreço a tots vosaltres per desitjar-vos un molt bon any 2025. Espero que aquest any totes les vostres il·lusions, totes les vostres expectatives, totes les vostres iniciatives i tots els vostres projectes de futur vegin la realitat, tant en lo personal com en lo familiar i també en lo col·lectiu, tant pel nostre poble com pel nostre país. Tal vegada els propòsits són difícils, fins i tot molt difícils, gairebé impossibles, però si posem totes les ganes, tot l'esforç, tota la dedicació i sobretot creiem en nosaltres mateixos i ens fem confiança, tot allò que hem somiat, tot allò que volem, es farà realitat. I acabo amb una cita de Romain Gary, líder de la resistència i de la França lliure, que diu: sempre hem de saber els límits del que és possible, no per aturar-nos, sinó per intentar l'impossible en les millors condicions. Que tingueu un bon any 2025, amb pau, amb feina i amb salut.